comença el tercer temps. Avui amb el refresc d'Oriol Domènech. Em quedaria amb el fet de Frenkie de Jong. I avui hem vist una versió molt semblant de la que vam veure els dos últims anys a l'Ajax. I també amb l'efecte Costa, el vicepresident Borda, la veu dels protagonistes i les conclusions de Ricard Torquemada. M'agrada. Tinc dubtes sobre... No ho entenc. Les conclusions del Ricard. El Barça ha quedat eliminat d'aquesta nova Supercopa d'Espanya en perdre les semifinals davant l'Atlètic de Madrid per 2-3, possiblement en un dels partits on menys ho hauria merescut, però això dels mereixements i de la justícia ja sabem que en el món del futbol no hi té gaire cabuda. Anem amb el Ricard Torquemada i les conclusions després d'aquesta derrota, que veurem si significa alguna cosa més que simplement quedar eliminats d'una competició. Ricard, alguna cosa sí que t'ha agradat avui. Anem a veure si és possible escoltar el Ricard Torquemada. No el sentíem, no. No, jo tampoc. Bé, doncs de seguida que puguem el recuperarem amb les conclusions on ens repassarà allò que li ha agradat, allò que li ha generat dubtes i allò que no acaba d'entendre, mentre a l'estadi del Rei Abdullah de Gida el públic marxa a poc a poc cap a casa seva i a la gespa una imatge que no és insòlita però que no deixa de cridar l'atenció. La d'un jugador, en aquest cas Ivan Rakitic, fent uns exercicis físics, acabant de completar el que podria ser un entrenament, tenint en compte que avui ha jugat pocs minuts en aquest partit que ha acabat el Barça perdent davant l'Atlètic. El Barça torna demà mateix. El Barça torna demà mateix, efectivament. Sí, oi? No hi ha tercer i quart lloc, ni... No hi ha tercer i quart lloc. Està bé que ho especifiquem perquè podria haver-hi el dubte. Només hi ha final. La final serà diumenge a les 7 de la tarda. La jugaran els equips madrilenys, el Real Madrid i l'Atlètic de Madrid, i el Barça demà mateix ja enfilarà camí de tornada cap a casa. No ho farà pas aquesta matinada o aquesta nit, com en d'altres casos és normal, perquè doncs es va considerar que... Hi havia temps per dormir, descansar i demà tornar i fer el viatge de aproximadament 5 hores fins a Barcelona. El Ricard ja ens escolta, diria, Bernat. Sí. Ricard, ets per aquí. Molt sí, bé. Sí. Et deia que alguna cosa et deu haver agradat, sí, no? Sí, m'ha agradat molt, molt, els 75 minuts de partit. Els partits no es poden trencar parcialment, però crec que ha estat un partit on hi ha hagut 75 minuts d'un Barça excel·lent, probablement el millor Barça de la temporada, i 15 minuts que és per revisar el partit i per art de màgia el partit se li ha escapat al Barça perquè ha fet coses malament. Però anem als primers 75 minuts, que jo crec que és la nota positiva. Moltes vegades hem dit que el resultat no ens acabava de satisfer, d'omplir, perquè el joc no presentava bons signes, no ens feia sentir orgullosos. Jo crec que els primers 75 minuts del Barça hem vist un Barça molt potent. Per mi el millor de la temporada. Crec que un equip que, sobretot liderat per Messi, que en atac ha generat desequilibri cada cop que hi ha participat, que ha arribat de maneres diferents, que s'ha estavellat contra Oblak, que és que ha mantingut viu l'Atlètic de Madrid. Encara que hagi rebut dos gols, és que avui li ha tret accions de gol a Messi, a Griezmann, a Suárez. L'equip ha tingut molt orgull, ha viscut amb passió, sobretot la segona part després del 0-1, ha capgirat el marcador, li han anul·lat dos gols per VAR, que són gols anul·lats pel VAR, però que volen dir que el Barça amb l'avantatge no s'ha quedat conforme, sinó que sempre ha volgut buscar més. L'equip amb el 2-1 ha estirat la pressió, se sentia a gust, s'ho estava passant bé, estava encès, hi ha hagut moments del Barça encesos, però això no ha servit per guanyar el partit. L'Atlètic de Madrid ha estat millor a les àrees que el Barça, i quan el futbol modern ja sabem que són les zones que s'han de conquerir per aconseguir resultats. El Barça avui ha tingut molt millor desenvolupament que l'Atlètic de Madrid. A mi l'Atlètic de Madrid m'ha semblat un equip que ha tingut tres esgarrapades i un gran porter, i que això doncs li ha servit per guanyar el partit. Però si quan el Barça no guanya hi ha moments o molts moments que no ens agrada, jo crec que avui és just dir que més enllà del resultat, i recordem que estem parlant de la Supercopa, el Barça ha fet 75 minuts molt bons. Alguna cosa que generi dubtes? Sí, tinc dubtes sobre la resposta mental al VAR. Jo crec que el Barça tenia el partit controlat, que l'estava no controlant, sinó que l'estava atropellant l'Atlètic, que l'Atlètic de Madrid estava fora del partit, que gairebé se sentia vençut, que Simeone actuava gairebé per emergència. Les cares dels jugadors de l'Atlètic era de a quina hora se'n va l'avió.
i que l'acció del 3-1 que anul·la el VAR per aquesta línia del fora de joc d'Arturo Vidal, aquesta falta lateral, on, com diu el Xavi, al moment la narració del gol del Bernat és el mateix que senten els futbolistes, que allà es tancava la semifinal, es lligava el paquetet i et presentaves a la final. I aquest moment en què el VAR anul·la aquell gol canvia la realitat tant que de cop i volta et trobes amb 2-1, amb un deute del gol que t'han anul·lat, que era el segon, i aquell moment que li pregunto al Carles quantes pilotes ha tocat Messi fins ara, 76, perquè és la de la falta. L'equip entra en una situació com de paràlisi. No és que l'Atlètic de Madrid reaccioni i submeti el Barça. El Barça continua tenint el partit, però no cuida els detalls, i és el que l'ha traït. Jo crec que aquí hi ha un punt mental, perquè Messi ja no toca tantes pilotes, perquè l'equip es desinfla, perquè el gol de l'empat de l'Atlètic de Madrid, el penal de Morata, després del que havia remat el Barça, el deixa tocat i no té un canvi de ritme mental. Jo crec que el futbol modern, en un partit com avui, es demostra la influència del VAR i totes aquestes aturades i aquestes frustracions i aquestes... al contrari, també per l'Atlètic de Madrid, sentir-se fora i tornar dintre, i que has de ser molt fort mentalment, sobretot en partits que no valen 3 punts, sinó partits que et classifiquen o t'eliminen. Recordem el City contra el Tottenham la temporada passada a la Champions, també en un partit boig. Has de ser molt fort mentalment i saber interpretar què significa l'anul·lació d'aquell gol, perquè a vegades gairebé costa saber com vas en el marcador quan han passat tantes coses i hi ha hagut tants gols. I tinc dubtes sobre si el Barça ha gestionat bé aquest partit. Crec que des de la implantació del VAR és el partit que ha jugat el Barça que ha tingut més influència aquest organisme. I finalment, què no pots entendre o què et costa entendre? Doncs no entenc com el Barça s'ha trencat defensivament amb el marcador a favor. He de revisar el partit perquè no et sé explicar què ha passat. Sé que el segon gol arriba d'una pèrdua de Busquets, que el tercer arriba d'una pèrdua de Griezmann, amb l'equip obert, exposat. Però com és que l'equip estava tan obert, tan exposat? Com és que hi havia tants espais entre els centrals? Com és que els laterals estaven tan estirats? Amb 2-1, perquè el Barça guanyava per 2-1. No tenia la necessitat d'anar a buscar el marcador. És que l'Atlètic de Madrid se l'ha trobat, perquè és que ha acumulat jugadors d'atac a la desesperada. I el Barça, que volia fer més gols i tancar el partit, amb dues equivocacions l'Atlètic s'ha trobat en situacions d'avantatge, amb jugadors més ràpids, amb espais oberts, i aquí és on ha decidit el partit, sobretot amb l'actuació de Correa. És a dir, el Barça ha pagat d'ambició. Jo crec que s'ha vist tan bé, s'ha vist tan llançat, que per una vegada ha estat exuberant, i en l'exuberància ha descuidat alguns detalls que l'han penalitzat. He de revisar-ho, he de tornar a veure el partit tranquil·lament. Però així d'entrada, 75 minuts tan bons, errades puntuals de pèrdues de pilota, però com és que l'Atlètic de Madrid ha entrat 3 vegades tan fàcilment per l'eix central? Perquè vaig també al gol de l'1-0 de l'Atlètic, de Coque, molt aviat. O sigui, que l'Atlètic de Madrid et pugui arribar 3 vegades tan fàcil a l'àrea rival, per la zona central, insisteixo, és difícil. I la Llorente, fins i tot, no? Exacte, sí. Però vaja, aquí el Barça ja estava molt obert, no? I probablement aquí sí que estava exposat. Però a mi em preocupa més que amb el partit controlat i amb avantatge en el marcador et trobis en aquestes situacions contra un equip que justament l'única manera que et podia fer mal és que el convidessis a que et fes mal. Doncs són les conclusions del Ricard Torquemada. Mentre la gespa de l'estadi Rei Abdullah, a Rakitic se li ha afegit l'anglès per també completar una sessió mínima d'entrenament després d'aquest partit que el Barça ha perdut. Un partit que continuem analitzant i un partit que segurament ens diu alguna cosa més que no només quedar eliminats de la Supercopa d'Espanya. No, el vàter no és una paperera. Cada any arriben més de 3 tones de residus sòlids a les depuradores de l'àrea metropolitana de Barcelona. Sabies que amb tota aquesta brossa podríem omplir la superfície del Camp Nou? Els residus a la paperera, però a la de veritat. Aigües de Barcelona. La gestió responsable. L'efecte Costa. Bona nit, Jordi. Hola, Ricard, bona nit. Quina bogeria de segona part, eh? Doncs sí. Des dels primers segons. Sí, ha estat dir que el que marqués guanyaria,
i bé, a la segona camp, part hem vist 7 gols. Però el que ha marcat ha guanyat, eh? Sí, sí, però... O sigui, això, amb això no t'has equivocat. Bé, nostre costos. Terrible predicció la del descans. Mira, ja entenc que el desenllaç és un desastre, perquè un equip del nivell del Barça no se li pot escapar un partit així, però a mi, després de la... De la sequera de futbol que portem aquesta temporada, a més que gairebé avui em costa emprenyar-me. Al Barça hi ha hagut estones que m'ha fet sentir viu com no em passaven tota la temporada. I em vull quedar amb això. I per mi no és vàlid, és que és la Supercopa. A mi m'és igual. Jo sóc dels que pensa que el Barça ha d'anar a guanyar tots els tornejos i avui l'han eliminat. I l'han eliminat perquè s'ha equivocat al tram final. Gairebé diria que més per la seva incapacitat defensiva, que no és d'avui, es demostra en els guarismes de la Lliga. Al Barça li han fet 23 gols en aquesta primera volta i avui s'ha demostrat que no és casualitat. Però jo crec, i no sé si era el Xavi o tu que ho comentàveu, jo crec que el Barça amb aquell gol de Piqué, que primer és i després no és, dona el partit mentalment per tancat. Sí. I ho hem dit mil vegades, quan te'n vas mentalment d'un partit, encara que sigui un segon, a mi em sembla que tornaria és molt difícil. Sí. I un Atlètic de Madrid, que per mi és el pitjor que he vist en molt de temps, doncs t'ha rematat a partir d'allà en un final de partit molt poc seriós, on surt retratat Busquets, on surt retratat Piqué, on surt permanentment retratat Umtiti, que no ha fet cap error concret en els gols, però que ha tornat a fer un partit lamentable... No vull assenyalar les defenses perquè quan et fan transicions... No, però sí que necessitaríem una explicació del que ha passat a l'últim quart d'hora. No, a mi em passa com a tu. Jo el partit m'ha passat per sobre. Jo me l'hauria de tornar a mirar perquè no ho entenc, més enllà d'aquesta sensació de... Estem volant... Vaja, és que hi ha hagut el moment aquell que t'anulen el gol de Messi i a la jugada següent un altre. Sí, sí, l'equip sí. Estava volant, se sentia fort, se sentia... Tu has dit, potser, jo no, és una expressió que jo discutiria, però potser ha tingut un atac d'excessiva ambició. Venint d'on venim, a mi em costa dir això. S'ha vist també, jo crec. Segurament. No he calculat, però jo crec que sí que la paràlisi mental després del gol anul·lat a Piqué crec que ha estat determinat. Està preparat. Anava a dir, Ricard, perdona, ho estàvem vigilant fins al gol de Piqué, minut 74, Messi havia intervingut 76 vegades. Per tant, una per minut. Del 74 al 90, 8 vegades. Una cada dos minuts. Sí, sí. I a més, en situacions gairebé intrascendents. Correcte. Bé, al final, amb el 3-2, sí que ha tingut un parell d'aparicions a prop de l'àrea, però és veritat que Messi ha durat fins la falta en el mode desencadenat, no? I aquí és on el Barça també s'ha fos. Això té un punt dolorós, també, perquè... Perdre en un dia en què Messi està incandescent a mi encara em sap més greu. És a dir, Messi en mode repòs guanya partits, però hi ha dies com avui en què veus que vol guanyar sí o sí. No vull comparar partits, sí, sí. Però no té res a veure, però el Messi que he vist avui és el Messi de l'anada contra el Liverpool. Això ho guanyo jo sol. I ni així. I aquesta és una reflexió dolorosa del partit d'avui, però insisteixo que no em vull quedar amb totes les reflexions dolentes que em surten, perquè és que avui el Barça una estona l'he reconegut. I m'ha fet vibrar i jo crec que... Vaja, no ho sé, no li vull dir a la gent com s'ha de sentir, perquè m'imagino que hi ha gent que està emprenyada. Però a mi avui... Jo m'emprenyo el dia del Llevant. A mi avui em costa més emprenyar-me. Bé, en això ets coherent. Ja dèiem que durant molt de part de la temporada els resultats no ens han servit com a consol pel que l'equip ens expressava. I avui és una semifinal de la Supercopa, que en aquest sentit s'ha de relativitzar molt la derrota, però l'equip ha transmès una... Jo deia a l'inici de la transmissió que més enllà del resultat que s'hauria de relativitzar, el que es posava diríem que en qüestió o s'examinava era la capacitat de competir del Barça en partits grossos, en el caixa o faixa. I jo crec que això deixa una satisfacció pel que hem vist el millor Barça. I l'hem vist amb aquell punt de passió i, com dius tu, d'orgull, liderat sempre per Messi, però amb la necessitat de guanyar el partit, sobretot amb aquest gent competitiu, però també la incapacitat com perquè això sigui prou per guanyar els partits, no? Sí, com... és que és un equip bipolar, perquè avui, quan semblava que el Barça guanyaria el partit, m'he apuntat, no et deixis de dir que la pressió alta que ha fet el Barça en alguns moments, per mi és filla
de la presència d'Arturo Vidal. No t'ho deixis de dir, perquè ja sabeu què penso d'Arturo Vidal, però li hem de reconèixer el que li aporta l'equip. Però després te'n vas del partit i aflora la incapacitat, ja diria atàvica, perquè ja ve de fa molt temps, de l'equip de no saber fer tres passades i governar-lo. I això també és fill del mig del camp que tens, i és fill de que quan van mal dades l'entrenador tira d'acumular davanters, que a mi em recorda molt a Mourinho en això. Bé, ja, és a dir, si ens posem a buscar coses dolentes en trobem un grapat, però ja, si de cas, ja ho farem demà. Vaja, sí, perquè avui és un d'aquells dies en què el futbol pots guanyar o pots perdre. Sí, sí. I que diríem que el to general de l'equip et satisfà i per tant, s'ha d'acceptar des del punt de vista de les limitacions que ha mostrat l'equip a l'últim quart d'hora per controlar un partit guanyant 2-1, o la reacció mental a les situacions del VAR, és a dir, les coses que no han funcionat i que han passat molta factura, però també la sensació que el Barça s'ha connectat en un moment en què ell ha interpretat que era un moment de la temporada que li venia de gust treure la màxima expressió, no? Jo no sé si satisfet seria l'adjectiu que defineix l'estat d'ànim ara, però sí que tinc clar que si el Barça encarés tots els partits com el d'avui, en guanyaria molts més i, per descomptat, ens ho passaria molt millor i estaríem bastant menys a la que salta amb qualsevol mal resultat o amb qualsevol actuació dubtosa de l'equip. El que passa és que tu parlaves de competir, resulta que l'equip ens ha fet preguntar-nos en molts moments. Ai, fins i tot, mira, precisament la setmana del Metropolitano recordo que era Dortmund i Metropolitano. Voleu dir que el Barça sí. podrà i se'n va sortir amb els dos partits? Per mi, jugant un futbol molt mediocre, però va competir. En canvi, avui, que per mi ha jugat d'un futbol atractiu, que és el que jo li demano, avui, doncs, diguem-ho així, no ha competit bé. Doncs el Barça queda eliminat de la Supercopa, la quarta competició de la temporada, més enllà que hi hagi l'Atlètic de Madrid, el Madrid, que sempre, clar, però sempre és que ha de competir, que és el que jo crec que ha transmès Messi. Sí, és que jo crec que, vaja, estic bastant sol en això, però jo crec que les competicions, evidentment, hi ha 1, 2, 3 i 4, però que la competició també la fa qui participa. I aquí hi havia els 4 millors equips de la Lliga i els jugadors han demostrat, i l'entrenador des de l'alineació, que la volien guanyar. Per tant, jo ara tampoc faria veure que no ha passat res. Ara també et dic que al març ni ens en recordarem d'això. Això també ho tinc clar. Bé, doncs, Jordi, el millor? Messi. Gràcies. Bona nit. Jo sóc del RAC, i quan tinc un problema tècnic amb el patinet elèctric, també els truco, perquè m'envien un mecànic sigui on sigui. I tu? Festa del RAC. Jo sóc del RAC, i quan se'm punxa la roda de la moto, també els truco, perquè m'envien un mecànic allà on sigui. I tu? Festa del RAC. RAC, i som per ajudar. Vicepresident Borda. Un quart d'onze de la nit, hora de trucar a la planta noble i saludar el vicepresident Jordi Borda. Bona nit. Bona nit. Acompanyat ja també de l'Oriol Domènech. Bona nit, Oriol. Bona nit, Bernat. I us pregunto a tots dos, us quedeu amb aquesta visió més positiva que ara ens expressava el Jordi Costa? O, com jo després també desenvoluparé, no em quedo gens tranquil. Jo crec que heu deixat anar els focs artificials per 75 minuts bons en contrast a una temporada absolutament gris, però jo no comparteixo aquesta visió tan positiva. Home, no et pots quedar content quan perds un partit. Això és el primer. Ara, si m'haguessis preguntat al minut 75, et hauria dit que era el millor Barça de la temporada i amb diferència. Sí. Però no et pots quedar només amb això, perquè al final, quan es parla de competir, es tracta de jugar bé i es tracta de guanyar els partits i assegurar-los. I, per tant, a l'últim quart d'hora fa baixar molt la nota de l'equip. Ara, hem vist dos Barça molt diferents, però a l'últim quart d'hora també tapa una mica el que ha sigut els primers 75 minuts. Mira, hi havia una corrent d'opinió, que no sé si tindrà gaire recorregut, a la planta noble de les últimes setmanes, que deien anem passant aquests partits de tràngol com puguem, perquè aquesta gent són capaços de connectar-se un mes, el mes decisiu de temporada, i resoldre aquesta situació. Jo crec que això d'avui és un atac a una missil a la línia de flotació d'aquesta teoria. Però això és un accident, el que ha passat avui. Sí.
Sí. És l'accident del futbol. Sí, sí. El partit d'avui del Barça és bo. És que, si no és el millor, està entre els tres millors de la temporada. Sí, et passa el tema, sí, del Barça. No, això és un impacte emocional important que a l'Espanyol li va passar fa un any al camp de l'Alavés. O sigui, en el teu millor partit, en la teva millor versió de Messi en la temporada... Sí, sí, en un dels teus millors partits... Deixa'm acabar. Un bar et desquicia, et treu del partit i després tanques fatal el partit. Tanques malament el partit, no, sí. Ja està, doncs com, doncs... I segurament Simeone, per unes decisions que Valverde no replica i aquí hi ha cert problema, però sense parlar de justícia o injustícia, el partit del Barça d'avui és per acabar guanyant-lo. Tot i la derrota i el nefast últim quart d'hora és per quedar més content que el 90% de partits del Barça d'aquest any. Sí, però perquè estem acostumats a la misèria i avui hem tingut un plat de macarrons, però aquest d'avui per mi és el típic partit que et fa fora de la Champions a quarts de final. Sí, i ara deia el Costa, no ens en recordarem el mes de març, ens en recordarem. El Barça no para de mostrar-nos símptomes i senyals de coses. I ens anirem recordant durant el que queda de temporada. I un dia, esperem que no, i espero equivocar-me, però si hi ha un dia que arribem a uns quarts de final de la Champions, ai, quina pena, ho teníem a la mà i se'ns ha escapat, ens en recordarem del partit d'avui. Però... perquè el dia que jugues el millor partit i que ho tens tot de cara, davant d'un equip gran, perquè l'Atlètic de Madrid és un equip de Champions, sí, has estat incapaç, no només incapaç, sinó que és que, a més, t'han acabat guanyant jugant el partit. Jugant com avui estaràs més a prop més vegades de guanyar que no pas de perdre com ha passat al final. Jo crec que concedint avui... tant... En el conjunt, perquè estem... O sigui... No, parlant del partit d'avui. O sigui, parlo d'una eliminatòria on un detall et fa fora, eh? Sí, sí. És que amb la resta del 80% de partits que el Barça ha jugat aquest any no tindria ni opció... amb un gran europeu. Amb el futbol d'avui, sí. Avui ha fet 4 gols, eh? Però li ha faltat l'altra part que es necessita quan jugues contra un gran equip i per tancar un marcador. Sí, però Bernat, avui s'ha fet 4 gols i l'Atlètic només 3. Una altra cosa és que el Barça hagi anul·lat... No, per el Barça ha fet 2 gols. Els gols que no valen no es compten. No es compten, però vull dir que ja està. No és que no els hagi produït. Cantes, però no es compten. No és que no els hagi produït, però els ha produït. Jo el que dic és que a mi el partit d'avui em continua deixant intranquil, per molt bé que s'hagi fet durant uns minuts, de cara, per exemple, al que pot ser una eliminatòria forta de Champions. Jo crec que esteu parlant de dues coses diferents. Una és l'anàlisi del que passa avui i una altra el futur, no? Jo crec que el partit d'avui el que no pot que és canviar el que ja havíem vist i la projecció del futur. Vaja, jo no esperava que la semifinal de la Supercopa em donés resultats sobre el que passava a la Champions o a la Lliga. A mi m'ha donat un senyal més, un mes, d'aquests que ens van enviant. Tu interpretes des de la vessant negativa. A mi el Barça ens està donant avisos, cada dia. I el d'avui és un avís diferent, és un avís d'una altra temàtica. A un altre nivell. Sí, però és un altre avís. Mira, pots agafar alguna tema, cosa positiva en aquest... Algun avís positiu hi ha, també? Sí, hi ha hagut, hem vist uns dels millors minuts del Barça a la temporada. Un Barça ambiciós, que potser va ser ambiciós, ha perdut, però a vegades, mira, el Barça de Guardiola fent una de les eliminatòries amb més ocasions generades de sempre va perdre contra el Chelsea el 2012. Que això són accidents del futbol. Home, allò era un accident perquè trencava una línia general de temporada. El partit d'avui, em refereixo. Bé, jo crec que ens ajuda a veure que el Barça és un equip fràgil, fins i tot sí, el dia que està bé, no? Però sí, jo crec que això no és cap novetat. O sigui, a mi el partit d'avui no és que m'alerti ni m'avisi. O sigui, jo a mi hi ha coses que més m'han sorprès en positiu que en negatiu avui. O sigui, a mi les coses en negatiu són les coses que el Barça pot patir, perquè a mi em sembla que l'equip no està al nivell de les expectatives que nosaltres demandem. Però sí que hem vist molts minuts d'un Barça que amb molta passió, que era una cosa que no tenia, no? Amb moltes maneres d'arribar i d'atacar un equip que no és fàcil atacar-lo, amb un Messi encès fins l'últim quart d'hora. O sigui, jo crec que hem vist coses positives que no havíem vist fins ara. Les coses negatives ja les havíem vist totes, no? Avui el que veus és que les errades penalitzen molt, però ja veus que aquest equip és possible que s'equivoqui i que les errades el penalitzin. A mi, tot i que és una segona part absolutament boja i caòtica, tampoc no t'imagines que aquest equip sigui capaç de controlar un partit, sinó que juga sempre una mica al límit. Qui parla, Valverde? Valverde. Yo creo que el gol del empate nos ha pillado muy
muy mal parados, hemos querido sacar rápido y hemos tenido una pérdida y ahí nos han cogido con la defensa muy abierta. Y bueno, seguido ha venido el tercer gol. La verdad es que yo creo que el partido lo teníamos absolutamente dominado, pero en los detalles no puedes descuidarte, porque al final estamos jugando con equipos de grandísimo nivel. Encara queden moltes competicions en joc, ara en calent potser és difícil en recordar-se de tot el que ha passat al partit, però sotmetre com heu sotmès un equip com l'Atlètic de Madrid, generar-li 7-8 ocasions de gol clares, demostren que avui l'equip realment ha fet un partit força complet, traient el resultat final. Sí, yo creo que nuestro partido ha sido bueno en líneas generales, lo que pasa es que al final estamos aquí para ganar títulos y no lo hemos conseguido, eso es lo que es la realidad. I et faig la teva pregunta, Ernesto, no sé fins a quin punt també us ha descentrat una mica algunes de les decisions del VAR, segurament correctes, però en el devenir del partit la sensació és que al final hi ha hagut un moment de bogeria col·lectiva amb pràcticament cada decisió. Sí, bueno, es lo que tiene la consulta permanente al VAR, ¿no? Al final el juego pues pierde agilidad, posiblemente pues bueno, los análisis son más, se hace con más gente, se hace de una manera más clara, entonces el fuera de juego que parece que en el campo es en línea, luego pues, parece que son por un centímetro, ese tipo de cosas, bueno, es el fútbol en el que estamos ahora, se procura que sea todo más justo, pero bueno, no, hoy la verdad es que nosotros no hemos estado afortunados ahí. En esto. Doncs les primeres declaracions d'Ernesto Valverde a Barça TV. Ara passem a la sala de premsa. Ernesto, bona nit. Marta Ramon en directe a RAC1. Malgrat que ha estat una eliminació estranya, s'escapa el primer títol de la temporada. Com ho valores? I en aquest sentit, si sents que això pot contribuir a debilitar una mica la teva figura, i com et sents tu, si et sents amb forces? ¿Cuántas preguntas en la misma? No lo sé. Desde luego ha sido un partido en el que nosotros lo hemos dominado. Quizá en los primeros minutos nos ha costado un poco más entrar en juego, pero luego hemos dominado completamente. Incluso nos hemos repuesto a ese gol que ha tenido que ha hecho el Atlético de Madrid, nada más sacar el centro en el segundo tiempo. Y luego, al final, pues bueno, cuando parecía que el partido lo teníamos en la mano, en un par de jugadas el Atlético le ha dado la vuelta. Por lo demás, creo que ha sido un partido completo, salvo en momentos puntuales en los que no hemos estado bien y nos han remontado. En cuanto a la alineación, pues bueno, ha salido, parece que he hecho dos cambios con respecto al otro día. No me parece que sea tampoco tan significativo. Bona nit, Ernesto. Ricardo Arcamada, de la TDT de Catalunya Ràdio. El Barça ha jugat probablement els millors minuts de la temporada en alguna fase del partit, però què ha passat a l'últim quart d'hora amb el marcador a favor perquè l'Atlètic hagi tingut opcions que gairebé diríem que les ha concedit el Barça perquè neixen tant pilotes perdudes, però què li ha passat a l'equip? Estava massa exposat? Què li ha passat? El empate a dos, yo creo que nos ha venido una situación en la que nosotros no hemos sabido parar el juego. Tengo la sensación, ahora lo tengo un poco en la nebulosa, creo que ha sido un saque de banda rápido en el que hemos perdido el juego y nos han desbordado por dentro cuando teníamos toda la defensa un poco abierta, nos estábamos desplegando. Bueno, ellos han puesto jugadores rápidos arriba, estaban jugando prácticamente con dos jugadores solo en el medio campo y teníamos ahí cierta superioridad. Lo que intentábamos era llevar el balón adelante y nos han sorprendido en esa jugada. Y luego en la siguiente tampoco creo yo que haya sido un cúmulo de situaciones en las que nosotros nos hayamos visto desbordados. Han sido un par de situaciones que, bueno, que hemos pagado caro. Eso es la realidad, cuando nosotros teníamos el partido absolutamente controlado y el hecho de que nos hayan anulado los goles les ha mantenido en el partido a ellos. Disculpa, el que quiera hacer las preguntas tiene que hablar en español. No tenemos traducción en catalán árabe. Ahora hay un señor que dijo que nos puede preguntar en catalán. Hola, Ernesto. Martín Eisen de ESPN. Hablas del dominio que ha tenido el Barcelona. ¿Por qué terminan perdiendo el partido? Digo, ¿por qué queda eliminado el FC Barcelona esta noche? Pues está claro que ellos han tenido un gran acierto,
Está claro que son un gran equipo, que no te puedes descuidar con ellos. Está claro que nos estamos jugando una final en el sentido de que hay un equipo que se va a quedar fuera y se trata no solo de generar las ocasiones y todo este tipo de cosas, sino de acertarlas y luego que no te acierten. Y ha habido momentos en los que no hemos estado bien por unas pérdidas en situaciones determinadas. Nos han contraatacado por dentro, nos han hecho daño cuando parecía que el juego iba a nuestro favor. Es así. Me encantaría poder decir que el contrario se ha puesto por delante y nosotros le hemos dado la vuelta en 5 minutos. Ha sido al revés. Bueno, Ernesto, buena nit. Hola. Jordi Sunyer, de TV3. Somos varios los compañeros que tenemos ciertos inputs alrededor de cierto nerviosismo en el club después de los dos resultados de este año, de esta eliminación, y al hilo un poco de lo que te preguntaba Marta, preguntarte si sientes cierta inestabilidad o que pueda haber cierta inestabilidad alrededor de tu cargo como entrenador. Gracias. No, mira, los entrenadores nos movemos siempre con la idea de trabajar, de estar siempre dándolo todo en cada partido. Sabemos cómo es el fútbol, sabemos que siempre hay una inestabilidad permanente en los equipos cuando no hay cuando no hay resultados o cuando pierdes. Evidentemente ahora hemos perdido, pues supongo que se hablará de esto como se hablará de otras muchas cosas, porque eso es inevitable, pero nada que ningún entrenador pueda controlar. Yo me dedico a lo mío. ¿Alguna otra pregunta? ¿Any other question? ¿No? Muy bien, gracias. Muchas gracias. Valverde, que ha estat qüestionat, ara en parlarem, sobre el seu possible futur més enllà del que ha estat el partit. Som al tercer temps. Units pel treball en equip. Vinga, passa-la, passa-la. Units per la dedicació. Molt bé, molt bé. Continua, continua. Vinga, va, un mes, un mes. Assistència sanitària. Partner mèdic oficial del Futbol Club Barcelona. Units per l'excel·lència. Simeone trenca la ratxa contra el Barça. L'entrenador de l'Atlètic no havia guanyat mai el Barça en competicions nacionals. En 22 partits a la Lliga, la Copa i la Supercopa, havia sumat 14 derrotes i 8 empats. Avui trenca la ratxa al 23è partit i s'uneix a les dues victòries que havia aconseguit contra el Barça, això sí, a la Champions. Messi ja doble en gols, el segon màxim golejador de la Supercopa. Amb el gol d'avui, l'argentí ja suma 14 dianes a la competició des de l'edició del seu debut al 2006. És el pichichi de la Supercopa i ja doble el segon màxim golejador, que és Raúl, que va marcar 7 gols. I el Barça tindrà 9 dies de descans. Al no classificar-se per la final de la Supercopa, l'equip tindrà espai per preparar el pròxim compromís contra el Granada. Serà el diumenge 19 al Camp Nou. Ei, com va? Com et dius? Tenim un nom que el sap tothom. Però d'on surts tu? Tant se val d'on venim, si del sud. Oh, del nord, ja. Va, que et convido una estrella. Ara estem d'acord, estem d'acord. Sí, i una estrella ens agermana. Estrella Damm, la cervesa del Futbol Club Barcelona. Doncs a la sala de premsa, jo una mica sorprès per totes aquestes preguntes sobre el futur de Valverde. I per les seves respostes, no? Que no han estat gens... Va, la primera directament no l'ha contestat. Sorprenguis tant que crec que la junten els pròxims dies i... Dilluns hi ha una junta ja agendada des de fa dies, per això, dilluns. I bé... Però hi ha rebombori a la planta noble, no? Des del club a mi em diuen que ara mateix no hi ha res, però... Ja hem de preguntar Messi. A mi em sorprendria molt que per la semifinal de Supercopa s'assessin Valverde, sí, però vaja, digues. El que passa és que en el moment de la renovació, en què només hi confiaven els jugadors i crec que el president o la junta directiva, el que suposadament se li va demanar a Valverde és que fos valent i que fes... sacsejos en l'estatu quo de la plantilla. I han anat passant els partits, i diguem-ne que aquesta sensació de que no ha fet això, jo t'estic fent una descripció, sí, sí, del sentir, ja? Aquesta sensació de que no ha fet això s'ha anat instal·lant.
i el partit d'avui, o la possibilitat que en el partit d'avui passés alguna cosa com aquestes, perquè això, la inquietud i la possibilitat de fer algun moviment no ve del postpartit, sinó que ve dels dies previs, es va instal·lant. Que la Supercopa podia marcar alguna mena de punt d'inflexió, no? El que passa és que s'havia marcat la Supercopa... A veure què passa a la Supercopa. Perquè podia ser el primer títol que perdés el Barça? I perquè era contra rivals de molt nivell, contra els quals es podia veure realment fins on pot arribar el Barça, després de, i aquesta és la informació que tinc jo, hi hagués en un sector important del club molta decepció després del clàssic del 18 de desembre. Una cosa, més enllà de l'acumulació del que explicava ara el Jordi. El que no hi ha és gaire possibilitats per fer un relleu, si és que es decideix tirar endavant, perquè només hi ha García Pimienta, qui podria fer-se càrrec de l'equip. Insisteixo que no estic donant res per fet, eh? Dic, en els debats que hi ha sobre la taula, a hores d'ara, dia d'avui, només hi hauria aquest nom. Normalment al Barça, i ja fa un temps, hi ha moltes opinions. Uh-huh. I molts tothom, sectors... Tothom dona la seva opinió i cadascú té la seva, i alguns deuen ser més pròxims a Valverde i d'altres no. Podria haver-hi pressió també de cara a la cursa electoral? Mm. És a dir, que això pugui tacar... Vols dir que ho decideixi el senyor Rousseau? Ser futur electoral? I que hi hagi un grup de pressió de dir, escolta'm, nosaltres ens hem de preparar per alguna cosa, no ens hipotequeu el temps que tenim per lluir. Però la pregunta és, amb un altre entrenador temporal, no, es traurien millors resultats que amb Valverde? És que, clar, la pregunta és, això ho podíeu haver pensat el mes de juny, que diríem que la final de Copa era més determinant que la d'avui, per tant entenc que si fos això seria com una situació d'emergència amb alguns interessos més enllà del futbol, perquè aquest equip no canviarà gaire, perquè vingui, com diu l'Oriol, ara un entrenador que no sabem, a més, qui vindrà a mitja temporada, qui acceptarà venir a un any, com a molt, amb eleccions. Vols dir que hi ha eleccions aquest estiu? No, bé, ja t'ho estiro un any i mig, bueno. No? Vull dir, però que, clar, un entrenador, diríem que el compromís d'una continuïtat no el té assegurat. No, no? Un entrenador que hauria de ser de només mig any, perquè jo vull creure que si és un club que està ben preparat, ja té l'entrenador per l'any que ve. Doncs, i d'algú, Oriol, que ara estigui lliure, o si no, com diu el Jordi, utilitzar una decisió d'emergència. Però el que vull dir és que desencadeni una Supercopa, una situació que no canvia res del que havíem vist fins ara... Però jo penso que parlo del desgast, Ricard, de la decepció acumulada. Però és veritat que fa setmanes que aquesta Supercopa es mira des de la distància. Fa setmanes, abans del clàssic del Camp Nou, com diem, a veure com sortim de la Supercopa, no fem res important a nivell institucional abans de la Supercopa, perquè a veure si el Madrid ens pentina o no, i que esperem i a veure com surt la Supercopa sense tenir la pregunta que plantejo jo és, aquesta mirada que era per una qüestió de paraigües i que no es mulli, diríem, la directiva, és a dir, que allò no generi desgast, o perquè pensen que poden canviar el futur immediat del Barça? Clar, perquè el que interessaria a la gent és que fos una decisió que des del punt de vista esportiu tingués rendiment, no? I aquesta és la meva pregunta, perquè no entenc gaire que al mes de gener una Supercopa et valori exactament la capacitat competitiva d'un equip que ja ens ha demostrat fa uns mesos això. O sigui, l'única cosa que veig és que hagis guardat un paraigua per treure-la en un moment i guanyar temps, però des del punt de vista esportiu... Així, l'única cosa que seria que van decidir que continués el passat estiu, ara es donessin compte que no és el millor entrenador per aquesta temporada. Que qui són? Els jugadors. Els jugadors. Els jugadors tampoc no ho sabien. O sigui que hagués perdut l'últim, l'únic recolzament que tenia. Que el paraigua no el tregui la directiva, sinó els jugadors. Deixeu-me que porti una informació que m'acaba d'arribar. Jo no hi he parlat directament, però una persona que sí ho ha fet diu que Bartomeu no pren cap decisió de destituir Valverde. Doncs aquí ens deixa el titular a Bernat Soler. Bartomeu... No destitució, eh? Qual cosa no vol dir que no hi hagi discussió. Clar, no, que no hi hagi soroll de fons. Però a mi també algú que coneix bé aquesta directiva em diu que sempre hi ha soroll de fons. Sí, escolta'm, a l'estiu va haver-hi un dia que mitja Barcelona va donar per destituït Valverde.
i a les 10 de la nit Bartomeu va parlar amb la cadena SER i després el club es va encarregar d'enviar el missatge: Bartomeu està fart d'aquest debat, ratifica Valverde per la pròxima temporada. Sí, sí. On venia el soroll? El mateix dia, eh? O sigui, jo el que vull dir és que Bartomeu té difícil justificar que aquesta semifinal de la Supercopa, que a més arriba en el dia més cruel, que l'equip juga millor, i encara que sigui una qüestió de cosmètica i de maquillatge, de cop i volta aquell dia veu clar que ha de fitxar un altre entrenador quan queda un mes per l'eliminatòria contra el Nàpols per aquests 6 mesos, perquè, com diu l'Oriol, fa la sensació que aquesta és l'última de Valverde, sí, tant sí com sí. Això segur. O sigui, per tant, com diu l'Oriol, entenc que el Barça té pensat qui ha de ser el pròxim entrenador del Barça. Aleshores, clar, o sigui, esperar a veure què passa a Aràbia Saudita, a la Supercopa, com a gran element, des del punt de vista esportiu. Una altra cosa, ja em perdo amb altres interessos estratègics, per això obro la via electoral i obro la via de la directiva i el desgast, que tot això jo em perdo. I aquí és on us obro, des del punt de vista esportiu, ja, vull dir, adonar-se'n avui del que pot donar aquest projecte, vaja, em sembla... No, és evident que se n'adonen tard, perquè jo crec que el món sencer o l'entorn sencer clamava per alguna intervenció a l'estiu i no es va produir, en bona part perquè els jugadors ho van imposar. O després d'Anfield, o després de la final de Copa. Però el que jo crec que pesa, perdona, Bernat, el que crec que pesa, sí, hi ha aquest debat, que sí que hi és la por que si no s'intervé o es fa alguna cosa arribin a la primavera els partits decisius i s'arribin a aquesta dinàmica de qui caigui allà mal o aquesta inèrcia i et torni a passar un altre ànfil que seria ja absolutament letal pel projecte. Jo crec que si aquest any ja no hi haurà un ànfil... Vaja, el futbol és molt cruel. Jo crec que no necessitarà el futbol un Anfield per fer fora el Barça de la Champions. Això és el que jo intueixo. Però aquesta no és una situació que veiem clara avui. I això és el que a mi em sorprèn. Bé, no em sorprèn, eh? El que no acabo de veure clar com perquè Bartomeu pugui prendre una decisió en contradirecció amb tot allò que ha defensat i s'ha cremat, perquè la continuïtat de Valverde i la gestió de la inèrcia depèn exclusivament del president del Barça i s'ha d'apuntar a la llibreta de decisions fonamentals que ha pres aquest president, encerts i errors. I aquesta és de Bartomeu. O sigui, tant més el que passi allà dintre. És ell qui ha pres decisions i, a més, és una persona que les assumeix des de les esportives, les econòmiques, les assumeix totes. Per tant, que ara ell assumeixi el relleu, vaja, no ho sé... Digues. No, reiterar que no és així, eh? Que segons Bartomeu no hi haurà cap notícia ni novetat ni es destituirà Valverde arran de la derrota d'avui. Vull dir, perquè algú que enganxi l'argumentària a mitja d'això no pensi que és que hi ha notícia. No, simplement volia donar una dada anecdòtica. Hem escoltat aquelles esbroncades que hi havia a Valverde cada cop que sortia pel videomarcador i la Laia Tudel ha anat a preguntar a la gent que xiulava, fins i tot un senyor que anava amb una pancarta que posava Valverde out, per què ho feien. No sé si la Laia està en condició d'explicar-nos-ho. I confirmar la idea, no pel que va dir a la sala de premsa, sinó perquè no els agradava, no els agradava el Verde pel joc que fa, i de fet un m'ha dit, és que no és un entrenador ni de nivell A ni B, és un entrenador de nivell C i el Barça no el pot tenir. I un altre em deia, em recordava, Roma, Liverpool, diu, i encara està aquí, no ho podem entendre. I un altre, encara que he parlat, em deia, és que clar, tenim Messi, ve Griezmann, i ve aquí, i no és el mateix Griezmann. Diu, això és culpa de l'entrenador. Llavors, volien un altre entrenador. Vaja, que hem parlat amb 3 o 4, però vaja, que cap d'ells, res de les paraules. O sigui, aficionats més exigents que no passes al Camp Nou, eh? Sí, de fet, un d'ells m'ha preguntat, i al Camp Nou no el xiulen? I dic, home, no hem viscut això, que s'ha viscut aquí, no. Bé, doncs, fa bé el Bernat de fer un titular sobre aquest soroll de fons que ha quedat evident a la sala de premsa, eh? Vull dir que no... Jo no sé si algú ha donat una notícia o no. Jo simplement m'he referit al que ha passat a la sala de premsa, que li han fet un parell de preguntes, i a més el Jordi Sunyer ha dit que hi havia més d'algun periodista que tenia una informació sobre que hi havia certa incomoditat i intranquil·litat. Per tant, és una situació pública que s'ha plantejat a la sala de premsa i sobre la qual Valverde ha respost. Per això jo us deia que estava sorprès i que aviam si necessitàvem respostes. La resposta del Bernat era la resposta que necessitàvem. Això sempre passa el mateix. Sempre que hi ha algú...
de dins de la directiva, en aquest cas, que expressa el seu rebot absolut. No tan rebot, sinó potser la intenció. Clar, posar el focus de la derrota en l'entrenador. Exacte. Vull dir que o sigui, una cosa és soroll de fons i l'altra també tenir cert soroll intern. Doncs bé, que tornarem al que ha passat avui, superat el tema del futur, tot i això ja veurem què passa a les pròximes hores, perquè jo el que plantejava, i això ho he confessat íntimament amb l'equip de la TET, és que el Barça pot tenir en un pack la Supercopa i una eliminació a la Copa. I que això pugui passar al mes de gener en una copa que aquest any és verinosa perquè jugues a camp partit únic, a camp rival, i el sorteig decidirà. I aleshores amb aquest paquet ja aleshores el moviment pot ser un altre. Tot i això, ara ens tocarà parlar del que hem vist avui, més enllà d'aquestes decisions, diríem, que s'han plantejat i que el Bernat ens ha deixat el titular. Valverde, en principi, no està en qüestió a les pròximes hores. Aigües de Barcelona és una empresa que vetlla per garantir l'accés universal a l'aigua de tots els ciutadans. Per això, en col·laboració amb Càritas, Creu Roja i els serveis socials dels ajuntaments, ha creat el Fons de Solidaritat per ajudar a les famílies vulnerables que tenen problemes per pagar la factura de l'aigua. Des que aquest fons es va posar en marxa el 2012, ha beneficiat més de 28.000 famílies. Aigües de Barcelona, la gestió responsable. El millor jugador del partit. I és l'hora de saber qui ha estat el millor jugador del Barça en un partit que està guanyant 2-1, però que ha acabat perdent 2-3 contra l'Atlètic de Madrid. El Jordi Costa ja ha votat a Leo Messi. Anem a veure què diuen la resta dels membres de la TDT. Bernat Soler. És dia de tots a la vegada o no? Sí, és dia de tots a la vegada. Vinga, va. 3, 2, 1... Messi! Messi. Molt bé. Ahir ens doncs... haurem de posar d'acord. Clar, però si fa tota la vegada... Leo Messi, Messi... No, s'ha de dir el cognom, que és el seu nom futbolístic. Qui ha dit Leo Messi? Jo. Albert Mor, és que sempre és tan correcte. Home, però he dit Leo, no he dit Lionel Andrés Messi, tampoc... Chuchitini. L'audiència també ha votat Messi de forma unànime, per tant, avui Messi és escollit per cinquena vegada pels membres de la TDT i també per l'audiència. Només Ter Stegen l'iguala en la classificació de millor jugador d'aquesta temporada. Doncs Messi, que el Carles al laboratori em recuperarà les dades. Doncs mira, 84 intervencions, 50 a la primera part, 34 a la segona, fins al gol anul·lat a Piqué, minut 74, Messi havia intervingut 76 vegades. Per tant, això és més o menys una per minut. Del 74 al 90 ha intervingut 8 vegades, una cada dos minuts. Què us diu aquesta dada? Us diu alguna cosa o és una casualitat? No, home, és que l'últim quart d'hora s'ha d'analitzar des de tots els punts de vista, també el de Messi, com una dimensió desconeguda. Segurament en part pel VAR, també perquè Simeone ha fet canvis arriscats i el Barça no ho ha detectat, i ha deixat gent per darrere, davant de la pilota i ha castigat el Barça i Messi ha desaparegut. Ha deixat molts despenjats i, com deia Valverde, la superioritat numèrica estava al mig camp, però clar, Messi també pot descansar, no? Un dia com avui, clar, és que si el Barça no es pot plantejar la vida sense un descans de Messi durant uns minuts de partit amb avantatge al marcador, la cosa és més fràgil encara, no? Però no ha compensat la resta, no? El descans de Messi? Això em refereixo, que si el Barça no pot permetre's uns minuts de descans de Messi, encara la qüestió és més inconsistent, no? Mm-hmm. Sí, sí. Oriol. No, jo crec que Messi ha estat extraordinari en els primers 75 minuts, que per mi ha sigut el que ha marcat molt la diferència, però també has d'esperar que decideixi al final. Al final sempre esperem que guanyi els partits, però a l'últim quart d'hora se l'ha vist poc i també se l'ha veure poc a Liverpool i se l'ha veure poc a l'últim quart d'hora... Però tu creus que sí, que se l'ha veure poc a Liverpool? Sí, a l'última mitja hora jo crec que sí. Jo crec que va ser el millor els primers 60 minuts i a l'última mitja hora de Liverpool va fer un parell de jugadetes i poca cosa més. Però bueno, escolta, clar, és que li demanem miracles a l'únic jugador, sempre demanem el mateix. Ara sembla que sigui molt crític, quan ha fet 75 minuts, escandalosos, clar, els millors de la temporada. Clar, però és que a més deixa el partit amb 2-1, amb avantatge, i el que són dos pèrdues de pilota i desajustos defensius. No sé si hi ha algun jugador que assenyalaríeu de tot el que ha passat, des del punt de vista del rigor dels minuts finals.
Home, Griezmann perd la pilota del 3-2, però és una mala passada enrere. Piqué està molt tou. Busquets, no? Busquets perd la pilota de l'empat a 2 del penal. Neto, la Matova. Jo crec que el 3-2, Ter Stegen l'atura. Jo crec que a Neto l'ha afectat molt l'acció del penal. Mentalment ha transmès molt males vibracions. O sigui, fa el penal, baixa el cap, va Arturo Vidal animar-lo en el moment del penal, li fan el gol i no encerta ni tan sols al costat, i en aquella acció, no sé si té la Matova, a mi no m'ha semblat una errada, però sí que crec que ha arribat amb males condicions. A mi el jugador... Tampoc no hauria de tenir el penal... poca cosa se li pot dir. És un 1 contra 1 que el driblen i fa penal. Jo culpo de res en aquella jugada. No, el problema és del que responsabilitzi ell. O sigui, crec que mentalment... No s'hauria de responsabilitzar d'aquesta jugada. Ja, és que això és el que em refereixo, però és que Morata, que havia fallat el penal, que havia xutat fins ara, ha tingut davant un porter que no creia en aquella acció. Això és el que jo crec que a vegades, de cara al rival, la teva actitud, no, la teva predisposició també afecta. I jo l'he vist allà una mica baix. A mi m'ha sorprès la seva reacció en aquell moment. Però, vaja, no heu dit el nom d'un jugador que jo crec que ara mateix el Barça, amb espais oberts, el penalitza molt, que és un Umtiti. Sí, jo tinc la sensació que és que no té cap retorn. O sigui, que és que li costa molt girar. Repetida la jugada de Marcos Llorente al final. O sigui... No l'he vist repetida. Va al trote. O sigui... no té explicació que no esprinti per intentar tallar la trajectòria entre Marcos Llorente i Neto. No, és que no té explicació. I Piqué, jo crec que s'ha acostumat tant a defensar a l'àrea últimament, amb l'anglès, que defensar amb espais oberts el Barça no ho domina, perquè de la mateixa manera que no domina el joc posicional a camp rival, és un equip vulnerable amb espais oberts perquè no treu el millor de les seves qualitats, del seu rendiment individual. L'arrada del tercer gol és molt, que va molt greu. En aquella acció, que és un contra un, amb tot l'espai al darrere... Intentes driblar quan no pots. Has de treure-te-la de sobre. Clar. Està bé que repasseu les accions, perquè aquí ens han passat una mica, ens han atropellat, i està bé que repasseu aquesta acció de Piqué. Per mi, tot ve d'una mala passada de Griezmann a Umtiti, que després ha reconegut Griezmann, una acció tècnica relativament senzilla que provoca que dos jugadors de l'Atlètic de Madrid rebin la pilota i encara no contra uns. Morata supera l'1 contra 1 a Piqué, que està tou perquè ell arriba a contactar amb la pilota i se l'endú Morata i deixa tot sol a Correa. Sí, la veritat és que l'equip, des del punt de vista defensiu, ha mostrat fragilitat. Jo crec que, insisteixo, en una situació favorable, que és el que més em preocupa, i no veig un Umtiti ara en condicions... Sempre fan mal aquestes comparacions, no? Però quan tu tens un central ràpid, que el Barça ara no té un central ràpid corrector d'una línia. Té jugadors que se senten més còmodes sense gaire espai a l'esquena, malgrat que la naturalesa del Barça n'és una altra. És a dir, l'edat de Piqué, per les seves condicions físiques, tot i que ell coneix molt bé la defensa amb espais al darrere, no té el mateix retorn, però és que al costat ni l'anglès, que és un jugador que diríem que no és lent, però no és un futbolista de correcció, ni un tití que és lent, probablement el més ràpid seria Todibó, que encara està verd. Clar, quan un equip gran no té centrals ràpids és un problema. És a dir, per exemple, al Madrid Varane li resol moltes situacions. El ja Pepe no dic... devia resolt. Si exacte, Puyol, ja no dic Sergio Ramos, perquè per mi Sergio Ramos ha perdut també molta velocitat en el retorn i en el moment de girar. Umtiti no era lent, el que passa és que suposo que els problemes al genoll l'han castigat. Però a Varane veus jugar al Madrid i juga amb una xarxa de protecció, que és un jugador que et devora els metres cap enrere. Et guanya tots els duels individuals. I aleshores tu et pots permetre una equivocació. Ara fa la sensació que el Barça a l'últim quart d'hora ha jugat sense xarxa. I amb dues equivocacions, doncs s'hi ha estavellat, no? És com si un artista de la pirueta un dia s'equivoca dues vegades i no té xarxa. Doncs allò no es resol, no? Doncs una mica el que li ha passat al Barça avui. Bé, en un dia difícil, perquè com explicaven el Borda i el Bernat, també queda aquesta sensació de fragilitat fins i tot el dia que ha anat bé, no? Sí, clar. És que... d'acord que els 75 minuts són fantàstics i és el millor de la temporada, però fins i tot donant-ho tot
i per errors propis t'han fet fora. I t'han fet fora a les semifinals d'una competició, a principi d'any. Vull dir, no sembla un bon auguri, de veritat. No crec que hi hagi motius per això, per llançar els focs artificials. En un partit decisiu, és a dir, on no hi ha marge, no és un partit de Lliga, que pots acabar empatant o fins i tot perdent i tens després capacitat durant la temporada per corregir. Si un partit de cara o creu, que és el que es trobarà el Barça a partir de vuitens de final a la Champions. A mi és el que em preocupa, aquesta fragilitat que ha mostrat en moments clau, per molt bé que ho hagi fet en d'altres. És a dir, el futbol ha de ser més complet perquè pugui donar-te confiança. És que no, Barça avui a les àrees no ha tret rendiment a tot el que ha generat. Un perquè hi ha Oblak al davant, que t'ha guanyat molts dels directes, però sobretot a l'àrea del Barça, diríem que cada cop que l'Atlètic de Madrid t'ha exigit, sobretot en aquestes accions, has deixat uns contra uns. O sigui, a mi probablement el que m'obre més és l'interrogant defensiu. No havíem vist el Barça tan exposat perquè no havíem vist el Barça tan protagonista. I veure el Barça un dia tan protagonista i veure'l tan fràgil en l'exposició, això genera molts dubtes. Però defensivament sí que ha sigut molt fràgil tot l'any, eh? Mm. Sí, però deixa'm dir-te una cosa, Uri. És que els jugadors, després del partit d'avui, saps que és el que pensen? Un pas enrere. Ja. A coladets. Pues això seria un problema. Que és el que ens ha donat més rendiment, perquè és que en el fons, quan ells ho fan, és perquè la situació i el rendiment, les característiques individuals de cadascú, conviden justament això. Perquè en el dia que fan el futbol el millor, se senten més desprotegits, i quin és el resultat? Cap a casa. I quins partits ha guanyat el Barça des de Piqué i l'Anglès, refusant pilotes a l'àrea, centrades laterals i deixant Messi i Suárez despenjats? Resultats. No bon joc, però resultats. Avui, mals resultats. I això a mi em preocupa des del punt de vista que estic convençut que l'equip li deixa el d'allò de dir, és que no podem, així no podem fer-ho. Ho podem fer d'una altra manera, que potser tampoc ho podem fer, però que és on traurem el millor rendiment individual de cadascú. Perquè avui han quedat retratats futbolistes que normalment queden protegits. Però vaja... Deixa'm dir, Ricard, que a mi, durant aquests 75 minuts meravellosos del Barça, a mi també, mentre l'estava veient, em donava un pèl de ràbia, perquè jo crec que la diferència entre el Barça d'avui i de la resta de la temporada no ha sigut el joc, que sí que ha jugat millor, sinó una paraula que has dit tu, que ha sigut la passió amb la que ha jugat. Uh-huh. O sigui, l'actitud, sí. La intensitat, les ganes, l'ambició... La intenció. Liderats per Messi, que ha sigut el més ambiciós de tots i el que més ganes li ha posat. Però és també el que deia el Jordi Costa, que jugant amb la intensitat que han jugat avui, o sigui, a Cornellà guanyes, i el 80% dels partits que has empatat o perdut aquesta temporada, els guanyes. Vull dir que això és el que et dona una mica més de ràbia, de dir, hòstia, hi ha partits que no els has guanyat no perquè n'hagis jugat pitjor que el rival, sinó perquè t'ha faltat aquest punt d'intensitat, d'ambició, de concentració que han tingut avui. Has fet el pas enrere, que sovint, aquesta temporada no tant, però les dues anteriors sí, t'havien anat donant resultats, excepte dies puntuals que t'havien castigat molt. Però o sigui, agafar el referent d'avui per dir, no, ens va millor fer el pas enrere, defensar l'àrea, i a partir d'aquí ja anirem guanyant. I no, interpretant el partit d'avui com, si fem un pas endavant tenim uns riscos, intentem minimitzar-los i millorar i ser segurs amb la pilota. Clar, aquí tens dos camins, has d'escollir un o l'altre. Uh-huh. I, o sigui, a llarg termini crec que hi ha un clarament que és òptim, que seria intentar repetir el màxim de vegades possible els 75 primers minuts d'avui. Ho veurem. Deixo una pregunta per la rematada. Un moment, perquè surt Leo Messi a la zona mixta. Vull explicar por qué es un partido doloroso, habéis hecho un gran encuentro, y sin embargo al final errores puntuales os han privado de estar en la final que queríais estar, ¿no? La verdad que sí, que es una lástima, porque creo que hicimos un gran partido. Después de mucho tiempo volvíamos a tener sensaciones muy buenas, manteniendo el control del partido durante 80 minutos, siendo protagonista. Atacando todo el tiempo y lo que vos decís, se nos acaba un partido por errores puntuales en un momento que ellos ya estaban prácticamente muertos, les generamos las contras, quedamos mal parados y en 10 minutos en menos nos han vuelto a un resultado donde tendríamos que haberlo cerrado antes. La Supercopa sempre s'estava dient que no era un títol potser tan dels més importants, però aquesta derrota us fa mal? Pot marcar alguna cosa més en aquesta temporada? No hace mal porque es un título y nosotros, más allá de cómo era esta Supercopa y todo lo que se había hablado, queríamos estar en la final, queríamos ganarla, pero creo que hoy dimos una imagen muy diferente a la que veníamos dando, sobre todo al principio del año con el primer partido con el Español, en el final del año pasado tampoco terminamos con buenas sensaciones, y lo que dije antes, hoy creo que
que hicimos un gran partido y lamentablemente no tuvimos la victoria. Leo, hay voces que empiezan a cuestionar a Valverde. ¿En el vestuario hay plena confianza en el técnico? Sí, la verdad que nosotros seguimos trabajando y seguimos intentando mejorar. Ahora vamos a tener más días para preparar el partido que viene y ya pensar en la segunda vuelta, que como decía recién, tenemos mucho que... ¿Y esa gente que duda de Valverde? Tenemos mucho que mejorar, tenemos mucho que mejorar y estamos primero, más allá de que no venimos haciendo buenos partidos, intentaremos seguir recuperando el juego para seguir manteniendo esa punta. ¿Este Barça, tal y como está jugando, con esas desconexiones, capaz de luchar por todos los títulos que hay por delante? Y la verdad que hoy por hoy, como dije recién... Gracias, ha caído una cosa. Estamos conscientes de ello. Hoy creo que dimos un paso adelante, más allá de la derrota, pero somos conscientes de que no venimos haciendo las cosas como nos gustaría o como podemos llegar a hacerlo, así que este año intentaremos seguir el camino de lo que hicimos hoy y no cometer errores infantiles como lo cometimos. Perdona, Leo, a esa gente que duda de Valverde, ¿tú qué le dirías como capitán y como estandarte del Barça? Es normal, ¿no?, que cuando la derrota no... cuando hay derrota, cuando no se consiguen los objetivos, cuando la gente ve que su equipo no juega como a ellos les gustaría, como a nosotros nos gustaría también, que hable, que digan cosas. Tenemos que estar más unidos que nunca, ser un grupo fuerte y sacarlo adelante. Es una situación difícil, sobre todo porque se nos escapa un título el cual lo queríamos, pero ahora hay que mirar para adelante y seguir creciendo. ¿Al bastidor confía en Ernesto Valverde? Confía en Ernesto Valverde. Ja me preguntaron, la contesté recién. Sí. Doncs Messi acaba la transmissió. El Barça ha perdut, queda eliminat. Tornarem d'aquí 2 dies, diumenge, a tornar a la Lliga. Jo sóc del RAC. I quan se'm punxa la bici, també els truco. Perquè tinc assistència en bici, sigui on sigui. I tu? Festa del RAC. Jo sóc del RAC. I quan em poso malalt estant de viatge, també els truco. Perquè m'envien un metge a qualsevol lloc del món. I tu? Festa del RAC. RAC. I som per ajudar. Units pels fans. Com estem? Ja has sortit del quiròfan. L'operació ha anat molt bé. Però abans de tot, infermera. I el partit? Hem guanyat. 4-1. Assistència sanitària. Partner mèdic oficial del Futbol Club Barcelona. Units per l'excel·lència. Recupera el podcast de la TDT, el tercer temps i el Parlem de Futbol a les plataformes iTunes, iVoox i Spotify. iTunes, iVoox i Spotify. Escolta'ns quan i com vulguis.